era una boy band. El que passa que no amb intencions sexuals, diguéssim, sinó amb intencions còmico-socials, per dir-ho manera. Era un grup irreverent, que deia coses diferents de la que deien els altres, que hi havia un punt de picardia. Que és una crònica de l'actualitat. Parlant de la religió, parlant dels cops d'estat, parlant de, amb una irreverència i amb un impudor total. Quan hi ha talent al darrere i es busquen les metàfores, per no dir el que volen dir, però metàfores amb molt d'ingeni, funciona. I les seves cançons eren d'actualitat llavors i d'absoluta actualitat avui dia també. Lo más de la revolució ideològica del país. Diu la teoria de l'evolució que venim dels micos. Quina aberració. Si és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. I és evident que l'home ve de la patata, de la patata, de la patata. Morrada al piló de Maria Jaén. Com diu? Merda, dic. Amorrada al piló de Maria Jaén? Sí, sí. Psst. Entesos. Tinc! Amorrada al piló de Maria Jaén, sisplau. Ho sento molt, per què no m'ho deia abans? Aquesta senyoreta s'acaba d'emportar al darrer. Quina llàstima. El gran secret de la trinca per triomfar aquí i arreu era que deien coses que ningú no s'atrevia a dir. Clar, no les deien obertament perquè haguessin acabat a comissaria Via Laietana, no? Però les entenia tothom. El bròquil s'està florint, tu ja m'entens. Però no creiem en el bròquil, tu ja m'entens. Però sobretot el que és importantíssim és que el públic que es trencava o que ens acollia a nosaltres, establia una complicitat per entendre i sobreentendre tot. Y así el día de demá, ese pobre cridará, s'ha acabat el bròquil, tu ja m'entens, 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 tu ja m'entens. Quan hi ha talent al darrere i es busquen les metàfores, per no dir el que volen dir, però metàfores amb molt d'ingeni dintre de l'humor, funciona. T'imaginaves la capacitat del guionista de les cançons, del compositor, per colar-li doblada amb el censor, o per convèncer-lo de que, clar, com anava a prohibir això, que era una fantàstica collonada, sí, amb quin criteri, no? El canonge de la Seu, veieu, té una neboda. Ja la fila d'en Tomeu, veieu, i tant li agrada. Que dormiria a prop seu, que porta pressa, veieu, en Tomeu. El més innovador era la capacitat d'atreviment i de gambarrisme que tenen ells. La trinca va ser com One Direction o una cosa així, és a dir, era una boy band, el que passa que no amb intencions sexuals, diguéssim, sinó amb intencions còmico-socials, per dir-ho d'alguna manera. No tens ni mitja queixalada, ja em ve de gust la cansalada. M'agrada la Madonna, que està grassol de servidor. Uau, uau, uau. De fugien al punt aquell transcendent que tenia doncs, el Lluís Llach, o que tenia l'Ovidi Montllor, o que tenia el Raimon. Aquests sortien amb uns calçotets pel damunt dels pantalons i deien que eren Superman. I aleshores, com eren tan propers, no, et feien molta gràcia, perquè aquests eren el gamberro. Pensaves que era Logroño comprar una partida de pastilles de cafè llet? Doncs no! Ja sóc aquí, us he enxampat! Bandarra més que bandarra! Fora del nostre llit! Què dic del nostre llit? Fora del meu llit! Fora el llit, bacons! La teatralitat,
no? I crec que això era molt impactant. Vull dir, uns senyors que eren capaços de disfressar-se de senyores i de fer unes coreografies, etcètera, etcètera, doncs crec que els hi va obrir unes portes que, eminentment, al final els va abocar a haver de fer ja programes realment de gags, no? Ves que truquen! Deu ser el lampista. Espectacles a la vienesa, que se'n diu. Que són espectacles, que és sketch, cançó, sketch, cançó. Els Nois de Canet van debutar a finals dels anys 60 i feien versions per les festes majors i actuaven pels guiris. La trinca va començar a despuntar i l'any 1972 publiquen Cabaret, un disc on s'allunyen de les cançons de festa major i s'apropen al que faria famosa la trinca, la sàtira política i social. Als catalans la crítica esmolada ens agradava i molt. A la dictadura, però, no li feia tanta gràcia. Per això la trinca es va convertir en un dels grups amb més cançons prohibides per la censura. I quanta més censura, més actuacions. L'estiu de 1975 en van arribar a fer 90. A banda de concerts i teatres, va ser la televisió que els va portar a l'èxit definitiu. Van col·laborar a l'1-2-3, van llançar Psicotrinca a Televisió Espanyola amb la col·laboració de Jaume Peric i a TV3 van fer programes inoblidables com ara el No passa res. Era l'època en què tothom tenia a casa un disc del Ros, de l'Alt i el de la Barba. Tot Catalunya sabia que l'home ve de la patata i que si és fresca i eixerida no ve d'un pal. Fins que un dia van deixar d'actuar davant les càmeres per dedicar-se a produir programes des del darrere. El Ros de la Trinca. El Ros de la Trinca, el guapo, el de les ulleres, tot. Tu ets tot, eh? Tu ets el de la Trinca, eh? No, el guapo era Antoni. Ah, sí. Tu ets l'Alt de la Trinca. L'Alt, sempre ha sigut l'Alt de la Trinca. Sempre ha sigut l'Alt de la Trinca, eh? No perquè sigui alt, sinó perquè ells eren més baixos. Quan comença la Trinca? La Trinca va començar l'any 1969, em sembla. La Trinca comença com a producte d'una cosa anterior, que és un grup que feia música de ball. Nosaltres ens vam conèixer molt joves, amb Antoni teníem 17 anys, que van començar ja a fer música. I fèiem cançons de ball. Ells ja estaven tocant en un grup. A veure, explica'm-ho tot això. Ja tenien els Blue Cabritos, que anaven a tocar pels hotels i així. I després, a partir d'aquí, estàvem treballant en una plaça d'aquests de toros als turistes. Que a les tardes fèiem una cosa que hi havia vaquilles i els hi fèiem una mica de música per rebre els turistes. Ens fèiem amistats i els dèiem ensenyant-nos cançons divertides. Cançons que cantaven ells quan anaven trompes, no? Cançons de gresca, cançons animades. Va dir, ens comprem un banjo, una berra d'aquestes grosses i una guitarra i farem cançons internacionals angleses i holandeses i tot això. Ens vam aprendre totes aquestes cançons i llavors els hi fèiem el xou allà. Pels guiris? Pels guiris. I quins eren, per exemple? Doncs una d'elles és la primera cançó, La Trinca, diguéssim, la cançó sí. De La Trinca. És una d'elles que van posar amb una cançó, crec que és anglesa, que començava We'll drink, we'll drink, we'll drink. És a dir, ens emborratxem, veiem. Sí. We'll drink, we'll drink, we'll drink. Van dir, au, vinga, vinga, vinga. No, és una... Au, vinga, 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 arriba la trinca, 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 per salvar l'humanitat. Hem inventat una medicina i la pren ja està curada. Van dir, escolta, i si féssim això, posar-hi una lletra a aquestes cançons? I vam anar a programes de ràdio i vam començar a cantar-les i qui va començar? I després van dir, ara fem-ne nosaltres. I més endavant vam fer unes altres cançons, però també seguint aquesta cosa de les cançons de gresca. I al cap d'un any o així vam dir, ara anem a la ràdio cantant català, home. Vam traduir aquestes cançons al català i vam anar a veure les camelles i dir, ei, que nosaltres també cantem català. Obria la porta, estava boig, no? Que obria la porta sense provar ni res. Deia, vine, vine. Sí, va dir, vine i canteu, vale. Com us direu? Llavors van dir, no sabem si els Molinots o si la Trinca. Diguem la Trinca. No, millor, els Trincaires del Maresme. Bueno, va, doncs els Trincaires del Maresme. El primer dia ens van dir els Trincaires del Maresme. Va, la Trinca què vol dir? La Trinca vol dir trio. És un trio. Una trinca és un trio. Però també juga amb les paraules de trincar. Va, va. Perquè eren tres coses. I el Salvador Escamilla, en aquells temps, estava allà, va, com us direu, com us direu, com us direu? I al final m'ha dit, va, trinca, cony, va, vinga, està. Ens agradaven les excepcions que tenia el verb trincar. Entre elles, una que és molt senzilla, que és robar,
i una altra que és més divertida i que els hi fot més gràcia a un noi de 18 anys. Sí, trincar vol dir trincar. Clar! Hello, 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 hello. Tara sempre diu que ha dormit més amb mi que les seves dones. Jo crec que és una exageració, però moltes vegades sí que han dormit junts. Encara sí. Encara no ho he superat, eh? Clar, 20 anys d'anar de bolos. Però dormíeu o no dormíeu? 200 dies en hotels, ja em diràs. Pel mateix llit? No sempre, normalment la mateixa habitació. Però quan ha convingut, si només hi havia un llit de matrimoni, doncs ens hem trobat el mateix llit, esclar. Però compartiu habitació? També. Bueno, més vegades sí que no. Més vegades sí que no? Clar. Els tres? Clar. Una triple. Per això, perquè anàvem sols. Toni, Josep Maria, mireu. Què passa? Mireu, mireu. A on? Aquí. Ja ho sabem, hi ha molta gent. Estan mirant el nostre programa. No, no, que som nosaltres. Com anava? Qui se les inventava? Qui feia la lletra? Qui feia ens asseiem tots tres cada dia del món a les 4 de la tarda sí. I començàvem a fer. Doncs quan havíem de fer un disc ens reuníem 3 o 4 mesos o el que fos, cada tarda amb regularitat, a vegades no fèiem res o estripàvem el que havíem fet l'endemà o el que sigui, però bé, anaven sortint coses. Teníem molt de rigor, sí. Molt. Ens obligàvem perquè ens agradava el que fèiem. Clar. Les fèiem bastant a la mateixa hora, com que tots tres tocàvem instruments, sí. era una espècie de treball. Tu què tocaves? Jo tocava el piano i la guitarra. De vosaltres? O sigui, qui era més malparit? Malparit vol dir que qui tenia més ironia, qui... Saps perquè aquestes lletres satíriques que vosaltres fèieu? Home, jo diria que ens perseguíem l'un a l'altre sí, per ser-ho sí, més. Sí, pim-pam-pam, pom. La vida no és un ideal, deixeu estar la fantasia i veureu què és un orinal, ple fins a dalt de porqueria. La vida no és un paradís, vegeu-hi tranquil i feliç. La vida és un mullader, una disbauxa, un flamer. La vida és un gran merder. La vida va, per res de bo, no, no. La vida és això. Manu, escolta, aquell tic-tac. No, estic molt nerviós perquè, a veure, hem de fer la trinca, sí. La trinca són tres, i conto un i dos, m'entens, falta algú. No, jo no. Un, dos, tres. Si vols torno a comptar, igual m'he descomptat. No, a veure, un, dos, tres. No, jo no. Vostè no. Ai, Roger, home, gràcies per venir. Com estàs? Que bé que estàs aquí, escolta'm. Mira, Roger, és que jo et volia fer una cosa, et volia fer una consulta. El Manu i jo, al final del programa, farem un número de la trinca, aquell de no ve d'un pam, no ve d'un pam, ué! Sí, sí. I he pensat, el Roger Coma t'ho farà com ningú. Tu m'ho faries, això? Sí, sí, jo vaig a favor d'obra, no tinc personalitat, el que sigui. Perfecte, doncs mira, que tu que ets el guapo, has de fer de guapo, val? Aleshores, posa't al costat del Manu, mira, posa't, mira, aquí al costat del Manu, a veure, mira, posa't, mira'm. Ai, que guapo, és que és guapo, com ho fas? Sí. Que no ho sé, no, bueno, m'agrado, si diuen que així, no sé, jo tampoc m'hi veig tant, però bueno, potser és una cosa com amb els ulls, no?, que faig, sí. Com... Ai, bueno, no ho sé. És guapo, guapo, eh? Molt bé. Amb tu serà? Sí. No, jo Àngel, jo cantar i ballar no, jo toco el piano, però entro jo, ja em sacrifico. No, vull que és vostè, no, vostè abarateix, que no ho veu, o sigui, no pot venir el Roger Coma i vostè surti al mateix plano. Per favor, va, mira, Manu, tu fas el de la barba, val? Tu fas el guapo i jo faig el mainat. Ui, això? Ja està. Sí. I ei, família, ja estic llest. Però si tu ets el Miquel Àngel. Sí. El Miquel Àngel Pasqual. Sí, i en Josep Maria i en Toni. No, no venen. No, què vol dir que no venen? A veure, és que em penso que hi ha hagut un malentès. A veure, nosaltres farem de la trinca, però és un homenatge que fem nosaltres, eh? Vull dir, no ve la trinca, de veritat. Però escolta'm una cosa, ja que ets aquí, per què no ens ajudes? Perquè com que el Manu no vol fer-ho, ell fa de Toni Cruz, jo faig de Mainat i tu fas de tu. Però que us heu begut l'enteniment. Va, home, va, per favor, això, per nosaltres és un honor, eh? I ens ensenyes a fer aquella cosa. No, això rai. Sí. Bueno, va, no a tots. A desmamar micos, noi. Què dius? A desmamar micos? Ha dit vols? Mollerussa, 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 mon amor. Per tu ploro, mollerussa,
i del fons del cor em surt. Si sóc a terra estranya no t'oblidaré i amb el temps i una canya potser tornaré a Mollerussa, mon amor. D'aquells anys, cap als 70, tot el que feia ensumava una mica a cançó catalana, a la nova cançó, doncs ho seguíem. I en una època que molts ara veuen inimaginable i que no poden entendre, en la que veure un gris fotia por i passar per davant d'una comissaria t'obligava a creuar de carrer. Ja hi ha collona palaio, va corrents cap al merder. Ai, si el veiés el seu iaio, que era de la CNT. Vaig descobrir el Radioscop de Salvador Escamilla. Ens van presentar un grup que es deia La Trinca. Ens va frapar molt, no?, perquè era un grup irreverent, que deia coses diferents que la que deien els altres, que hi havia un punt de picardia. Ai, nena, si vols venir, el camp ha collit maduixes, vigila que quan te juguis et veuran les cuixes. Ai, nena, si vols venir, el camp ha collit per sort, buscarem un bon racó per poder-hi estar sols. Jo vaig disfrutar molt la meva infantesa i l'adolescència amb les seves lletres, em sabia totes les cançons. L'humor, la desfachatesa, no? La ironia, i el... I diria que aquest sabor mediterrani que ells tenen. A muntanya hi ha un pastor que em cantava una cançó. Dins la mar una sirena diu: aviam si vols fer cas, no siguis mordegàs. Carai, carai, pastor, quin goig que fas. La manera aquesta de fer periodisme musical, per dir-ho d'alguna manera, ho trobava normal. Ha estat després, quan he vist que no ho feia ningú arreu del món, ni hi havia una escena de gent cantant l'actualitat, vull dir que era un producte absolutament singular. Un, dos, tres, botifarra de pagès. Quan la cosa no funciona, no ens ve pas de 3 milions. I com que la bossa sona, hem portat a Barcelona les millors cuixes del món. Si tot va millor que abans, que estar duros no ens espanta. Diem als catalans que pagant Sant Pere canta amb permís dels capellans. Jo vaig descobrir amb uns paios, gamberros, que deien coses sense dir-les, que parlaven de la patata jugant a l'equívoc quan aquí l'única patata que podies veure al mercat de la Boqueria. I és que la patata sempre ha sigut allò on sento molt valor. Aquesta gent em van semblar lo más de la revolució ideològica del país. Per això quan et moris et dirà el mossèn in fecula feculorum. Amén! El Toni, anava a dir, és el llest, però no és tan el llest, és el més irònic, és el que té una visió una mica com més acabada. Per això els fabricants de faixes de la indústria nacional... El jefe de la màfia italiana. El seriós i el guapo. El pallasso seriós. El corser no està de moda. La cotilla va de baixa. El Mainat és
el gamberro amb guió. El d'Ulleres, que era com més d'humor ratolinès. No? És el més burletes, el més fotetes. Sembla que és més el cervell, que es pot bé inventar les coses. El més gamberro, i el que més lluny anava. Provoca unes contestes amb els altres molt, molt divertides, diríem. Genera molt, molt de joc. Convoquen per la tablilla el gremi de la cotilla. El Miquel Àngel, el tonto, el que rebia la bufetada, no? Més vital, no? Més arrauxat. Deia el punt de contraposició i els altres se l'escoltaven. Juga amb la seva ingenuïtat, a vegades, per dir-les més grosses que ningú. El més bruto, que sembla allà que ja te'l veus, i el botifarra de pagès. Un, dos, tres, botifarra de pagès. Si fèiem una comparança amb unes setrilleres i que féssim la trinca, els fotéssim de setrillera, una miqueta diríem el Miquel Àngel seria el vinagre. Aleshores, l'oli el posaria al mainat. Però el que aguanta la setrillera, que és allà del mig, saps què és? L'amarrat aquell, aquell és el Toni. I és que està trastant, quin delit, quina palera, pel davant i pel darrere, pel darrere i pel davant. I és que està trastant, quin delit, quina palera, pel davant i pel darrere, pel darrere i pel davant. Qui m'anava més? Antoni es pensa que ell. Però jo feia com aquelles dones que tota la vida han manat i fan veure al marit que és aquell que pren les decisions, diguéssim, no? Antoni. Era... És que aquí m'anava més. Tu! No, jo m'anava amb algunes coses, el Mainat m'anava amb unes altres. Però si et veu a la cara que m'anaves... No, però el que passa que... Mira, si està rient, va. El més perfeccionista? Antoni. En Josep Maria. No és que hi hagués un més que l'altre. Érem molt, perquè érem molt crítics tots tres. El més indisciplinat? Segurament jo. No és que sigui indisciplinat, és que té un concepte del temps, l'espai i el futur que no és aquest món. El que lligava més? Jo, però perquè l'únic que ho intentava, eh? Insisteixo que els altres s'ho haguessin intentat. Poc, els hagués anat malament. En Josep Maria. El Mainat, no? Ja havien quedat això. El més impuntual? Ja, per descomptat. El Mainat, també. En Josep Maria. El Miquel Àngel també és molt impuntual perquè arriba una hora abans. Això tampoc és ser puntual. O sigui, Miquel Àngel, quan fèiem un sketch, per exemple, de vikingos, no? Ell arribava una hora abans i es vestia de vikingo, que s'esperava, no? I nosaltres amb Antoni dèiem, mira, està vestit de vikingo, va, clar, i canviàvem l'esquelet i dèiem, i veníem vestits de l'oest. I ell deia, però no, ho han canviat, home, va, corre, que fas tard. I ell, no li digueu això amb ell, ho procurà per la tele. El més pallasso fora de l'escenari, tu. Jo. Tu ets, a tu. Potser sóc jo. Home, Antoni és bastant pallasso. Ara fa un moment no sé si ho posareu, però ens acaba de tirar una caixa pel cap. Oh! Oi, Toni! És que és típic d'ell. Li agafen com uns rampells així de... Jo penso que està mig boig quan fa això, però sí, és més pallasso. Qui cantava millor? En Josep Maria. Jo cantava una mica més bé perquè tenia més experiència. Jo havia cantat a l'Escolania de Canet. Cantar. No, Mainat també. I qui ballava millor? En Miquel Àngel sempre ha tingut gràcia ballant, encara que físicament no ho semblés. A l'hora de fer uns passos i tres, tenia com una gràcia, en Miquel Àngel. El Miquel Àngel. Jo. Ell es pensa que era ell, però era jo. Mira que no arribeu a ser d'inútils, ahir. Número preferit de la trinca, ja diria que és el No ve d'un pam, tots disfressats de gordes, en català. No ve d'un pam, no ve d'un pam, bueno, fresca i eixerida, no ve d'un, no ve, no ve d'un pam. La meva cançó preferida de la trinca és la del Salsabre, primer perquè trobo que és com una òpera, pràcticament, és el nostre Wagner, per dir-ho així, el nostre Wagner de butxaca, no? Quan esgotàvem per la ràdio el punt de la investidura, tricord i metralleta treu al cap la dictadura i ens quedem esparverats, carregivats. I cobriment que va agafar-nos, quin espànic i canquelo quan la veu enrogallada va cridar todos al suelo, començant a disparar, rata-tata.
Jo no sé si ells, quan ho feien, se n'adonaven del que significava, no? Però per molta gent era molt. Llavors ens diuen que València, per acabar de fer la guitza, va la cosa adelantada i un petxoto s'hi organitza unes falles pel febrer. Ai, quin merder! La Lali Oli, me'n recordo, i em sé les lletres, i la de No ve d'un pam m'agradava moltíssim, la patata, és evident que l'home ve de la patata i tot. Ai, és que jo m'encanten les cançons d'ells. A mi em fa molta gràcia la patata, em fa molta gràcia realment aquesta mena com de complicitat tan innocent i tant de dir una cosa mínima i aconseguir tant d'humor, tant de riure i ser tan cabaretera i ser tan vodevil que fa molta gràcia. I és evident que l'home ve de la patata, la del Far West. Hi ha una tribu americana d'indis que els tenen allà posats i que la llengua la volen treure, una mica el que ens estan fent ara amb el català i els catalans. Diu que hi ha una tribu d'indis a l'oest americà que té alguna retirada amb el poble català. No hi ha tribu més ufana sota la capa del sol. Són i seran gent apatxe, tant si es vol com si no es vol. Però era tota l'explicació d'ells, amb aquella naturalitat que ho feien, era, jo diria, una classe de política, no?, perquè explicava tot. I per asserenar els ànims d'aquest poble tan tossut es firma un tractat de pau que li diuen l'Estatut. Però com sempre passa al cine, a l'hora de la veritat, els tractats amb rostres pàl·lids només són paper mullat. Les cançons que a mi m'agraden més de la Trinca és aquella que parla de... Em sembla que es titulava la cançó Coses de l'idioma, no? Que és un català que va a Madrid i que es dona compte que les coses allà es diuen d'una altra manera, no? Vaja, no em volen que m'ho diguin coses de l'idioma. Un senyor m'ha dit que és xerif de Santa Coloma. Vol anar a Madrid decidir, s'ha de viatjar. El pobre home fa temps que ha perdut el costum de parlar castellà. Anar a esmorzar a Madrid, hi ha un dia que descobreixes que no pots demanar un biquini perquè porten una prenda tal i t'has de dir que és un mixto de jamón y queso. Aquesta cosa una mica de contraposar, diguem, dues realitats, jo crec que aquesta cançó ho defineix molt bé, no? Si vol dir que el cotxe li fa figa, ha de dir que el cotxe li ha de higo, i si li fa un pet com una gla, a ser feno com una vellona, senyor de Sorrall. La cançó del Manolo i la presència de Manel Fraga als platós de TV3. Manolo, Fraga i Batlle, amb aquesta silueta de bombona de botano. Manolo, Fraga i Batlle, amb aquesta mala gent que no la salta un gitano. Jo crec que poques vegades, no m'atreveixo a donar un número, però m'hi jugaria el sou d'un any que el senyor Manuel Fraga als platós de TV3, amb tota la seva vida, no hi va anar més de 3 o 5 vegades. Han aconseguit doncs, portar aquesta mena de personatges i fer-los ballar la seva música, diguéssim, no? Mire, hablando de americanos, una americana. ¿De quién debe ser? Igual es de uno de aquellos que se cambian tanto de chaqueta, ¿verdad? Hombre, de eso algo se ha visto últimamente. Vull dir que té un mèrit extraordinari. I després, ja a partir d'aquí, el gran èxit de la Trinca és Festa Major. Alegria és Festa Major. I a partir d'aquí hi ha la Glòria. Alegria, encenem la boca del major. Alegria és Festa Major. Com cada any hem de matar el pollastre i posar xampany dins el porró. I apanyem i corre ben que tu i te salt la balla i canta la cançó. Recordo, perquè és la meva debilitat també de reconèixer, una intervenció amb ells tres de la Rosa Maria Sardà, no? Todo el día riendo, i els diàlegs que es munten i els canvis de passar de riure, de descollonar-se literalment els tres, de
nosaltres el que fem és molt normal. Quan arriba a casa em diu tal cosa i ha, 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 i vine a riure, no sé què. I de cop i volta, a canviar-ho i a posar-se absolutament seriosa la sala. Genial, antològic. No m'has pagat de res. I xistes? Xistes? No. Us conten? No. No, xistes no. Jo me'n recordo aquell del sofà, que saps dos, tres assentats de dones. Amb el mainat vestit de senyora, que em feia molta gràcia, perquè a més tenia una pinta espectacular, no? Amb el Toni fent de jove i amb el Miquel Àngel la pare. Al final estava veient un programa de televisió que tu no sabies què veien i s'esverava per aquelles coses que deien, no? Estaven els tres gamberros. Saps que la mare d'aquest policia i tu us assembleu molt? Això ho dius seriosament o només per obrir la boca a veure si t'entra una mosca? Però si sou com germanes bessones! Però a mi em veus així, com aquesta fardassa! Per què no m'ho deies que també eres la mare d'un policia? Què pensaran ara els veïns? Doncs mira, ja que us poseu en aquest plan, trobo que tu també t'assembles molt aquest pare d'aquí. Jo? Sí senyor, i tu t'assembles al fill, sou escopidets. Jo? I mira, no és per dir-ho, però vestit d'uniforme estaries moníssim. No estaries aquí a casa menjant la sopa boba i aquests dies faries exercici i et pagarien hores extres. Oi que sí, nena? Bon camí, pare. Veus? És que la maneta ja es veu que ha de ser com una cosa molt femenina. Home, i tant! Saps? Roger, però què vols que dir? No, home, però posa't femenina, que has d'estar femenina. Home, clar. Mira. Què vols dir? Jo entenc que ha de fer gràcia, però és una cosa de gràcia. No, és que t'enfonsis al final de la teva carrera. A mi m'ha fet riure, home. A més, estàs guapíssim. L'important, Roger, és que tu estiguis guapo, m'entens? Clar que sí. Doncs ja està, estàs guapo. I amb la perruca, digne. Exacte. Ara, tu ens has d'ensenyar, Miquel Àngel, la clau perquè aquest número en sortiria. El que convingui. A veure, com és? Què s'ha de fer bé? Jo crec que el tros important és el guiro. Ah, mira, el guiro, perquè és quan la gent riu, eh? Val. De pam, no, ve d'un pam, uaaah! Val. Però les feies amb un... Ui! Ve d'un pam, no, ve d'un pam, uaaah! T'has equivocat de costat. És així, no? Sí. Però jo com... No, però és així, cap allà. No, però si no farem una obertura. No ens en sortirem, nois. A veure, tu, vés-te a posar la perruca. Vinga, Miquel Àngel, vés-te a vestir i després... Va. Ara guardava entre els llençols dels llits antics guardava una bandera catalana allò immensa allà, guardada, amagada. No, ah, sí? I per Nadal la treien i la posaven aquí a la taula, saps? Pel pessebre, i la bandera catalana. I cap veí la posaven, O sigui, aquesta cosa del catalanisme, diguéssim, transgressor i clandestí, sí. Oi? Aquesta s'ha viscut molt. Però i aquest sentiment el feu vosaltres, les cançons? Sí, home, i tant. I teníeu una censura? Una censura brutal, sí, perquè els havien de presentar les cançons en català i traduïdes perquè les entenguessin. I quan alguna cosa, dèiem, això serà difícil, intentàvem fer una traducció... La censura no ens podia obligar a saber castellà. I llavors, de vegades, no estaven allò traduïdes acuradament, que diguéssim. Ah, fèieu errors a la traducció, clar. Sense voler. Sense voler, sense voler. Sense voler. Per exemple, la cançó La Faixa va passar censura en un moment absolutament impossible. Va ser l'any 74-75. Però com que van fer la cosa que eren fabricants de faixes, van traduir Los Corseteros, Se Reúnen... Ah, clar. I vamos a fabricar corsers, vam anar traduint-ho així, i van dir, quina tonteria de cançó. La Faixa... La faixa està de rebaixa, no se'ls veu gaire optimistes. Aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. Crec que és una lletra molt bona a la música nostra, que és La dansa del sabre, una cançó política, oportuna, molt ben resumit el que era el cop d'estat amb unes poques estrofes. Com ho sabeu, això, el cop d'estat? Perquè ens truca el perill i diu que han entrat els guàrdies civils al Parlament. Calla, home, calla, que no sé per estàs de conya. I era veritat, sí. Varen fer la maleteta per anar cap a Canet. No ens poséssim pas nerviosos, tranquil, Jordi, tranquil, que és la Guàrdia Civil, tu tranquil. Ai, mama, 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 oh. Està escoltant
ràdio, vam esperar a veure que deia el Pujol, tranquil, Jordi, tranquil, tot allò, el rei, no, que no ha passat nada, 14 hores més tard, bueno, que devia haver passat, i l'endemà, oi, van dir, vinga, nois, tenim el disco d'aquí una setmana, tenim temps o no de fer una última cançó? Si poguéssim aconseguir incorporar en un disco que sortirà d'aquí 3 setmanes una cançó tan actual, tan recent i tan amb un fet que ens marcarà tant la història, no? Sí. I vam fer un esforç i ens va sortir en una tarda molt bé, molt ràpid. I al cap de 3 setmanes el cantàvem al teatre. Que mai no falti alegria per demanar autonomia i que no falti salut per demanar l'estatut. Això de nació espanyola va sortir per carambola, inventat pels reis catòlics. Una nit de xerinola i d'accessos alcohòlics. Escolta, vosaltres cantàveu allò de que mai no falti l'alegria per demanar autonomia, que no falti salut per demanar l'estatut. Sí, bueno, això va ser quan encara el demanàvem. Després vam dir que mai no falti alegria, ara que hi ha autonomia... Sí, i ara que mai no falti paciència per demanar la independència. Sí, clar que mai no falti paciència per demanar independència. Paciència i jo diria que mai no falti insistència per demanar independència. I la cançó sobre el procés seria una polca o un rèquiem? Jo crec que una polca. Jo crec que primer hauria de ser un rèquiem i després hauria de ser una polca. Un rèquiem per netejar tot la merda que hi ha, tota, però tota, i llavors començar de nou. Anava jo amb el meu cotxe per la Diagonal amb la Iolanda, Sí, doncs mira, poso la ràdio i després d'una cançó del Julio Iglesias surten uns tios cantant igual que nosaltres, tu. Au. I què? Com què? Bueno, explica-li tot, va. Els tios agafen les nostres cançons i les canten en castellà, tu. Que per cert, això de cantar en castellà, què? De cop i volta per què canteu en castellà? Perquè nosaltres consideràvem de que, com que ja hi havia hagut eleccions i el poble de Catalunya ja estava representat, la feina, o sigui, el que havíem estat fent la infanteria de la nova cançó, ja no calia que la féssim tota. Nosaltres cantem en català perquè estem aquí i no anem a un altre lloc. Quan vam anar a cantar en un altre lloc era com si haguéssim anat a Anglaterra, o haguéssim anat a Alemanya a cantar en alemany, o Anglaterra a cantar en anglès. I els catalans no els van castigar? Alguns catalans no ho van entendre, sí. No, que ells, els catalans en general no. És a dir, cartes de l'abú i coses així, totes les que vulguis, traïdors, tot el que vulguis, no? A uns quants no els hi va fer gaire il·lusió, ja t'ho diré. El cert és que com vam tornar, vam estar un any a Madrid fent un espectacle, com vam tornar a actuar aquí a Catalunya després, van sortir a cantar en català, evidentment, vam omplir el doble que abans d'anar a Madrid. Quan va ser l'última vegada que vau actuar? No ho sé. No ho saps, eh? És que a mi em dóna la impressió perquè, que... No ho sé, perquè no ho sé ni jo, ni el Mainat dirà quan, ni el Miquel Àngel. Perquè nosaltres la intenció no va ser mai dir ara anem a fer el final i acabem i ens despedim. No ho sabem perquè no n'eren conscients aquell dia. No sé, ho he intentat com revisar amb el representant i tal, no en som conscients. La trinca acabar oficialment va ser l'any que varen fer el programa Buscant la trinca. Sí. La trinca en realitat mai havia fet un concert de despedida ni res. Vam fer una transició normal de cantar als escenaris a treballar per televisió. Aleshores, evidentment, no podrem empalmar amb una gira, pararem aquest estiu que ve. Ara pararem un parell de mesos, ens posarem a preparar immediatament un disc, un espectacle, una cosa d'aquelles. De mica en mica ens vam anar separant de la cançó, però dic, hòstia, tu, l'any que hem de fer una gira, sí, clar, hem de fer una gira, l'any que ve, hòstia, tu, vinga, va, preparem-la. I, hòstia, va, sortir un altre programa. Poso que el 87 serà quan tornem a sortir en directe. No, això no ho havies d'haver preguntat, perquè ara no podràs dir quins projectes teniu. Però fa uns anys que m'ho preguntàvem, deia, quan Catalunya sigui independent, la trinca tornarà a cantar, li deia. Home! I en aquell moment era com dir... Clar. Quan el papa fes striptease, no? És a dir, una cosa... Bueno, amb aquest papa que tenim, escolta... Sí, no sé, tot... No se sap mai. Tot s'acosta, sí. La trinca potser no es desfarà mai. Es morirà, però no, perquè ens morirem nosaltres, però no es desfarà mai. Però a mi no m'importaria cantar. Si un dia hi ha la independència de Catalunya i fan un acte i nosaltres hem de sortir allà a cantar el que sigui, un cantant de la vida, celebrar-ho. Durant uns dies ho celebrarem tant que no pintarà... Seràs un vell. Sí, sí. Aquí queda gravat, senyors. Jo dic que el 2018 tindrem la independència. El nombre de votants ha sigut molt superior al de les autonòmiques i el de les generals. En altres paraules, parece que por finalmente... Ja es va tornar a espatllar aquesta merda de tele! ...de que el més important és participar en aquestes eleccions. Ara bé, la pregunta que caldria fer-se, les centrales que han negociado se han visto perjudicadas realmente por aquesta negociació? Les respostes les trobarem en les estadístiques de les votacions. Parece ser que en principio no se puede decir ni alguna cosa. ¿Es pot treballar o què? Por favor, hombre, un respeto. Ah!
Clar, perquè vosaltres veu fer un salt, o sigui, veu passar dels turistes borratxos... Sí. A la ràdio ja us veu fer més coneguts, veu gravar un disco i veu fer les vostres cançons, i un dia arribeu a la televisió. Sí. Com arribeu a la televisió? A la televisió va costar fins i tot aquí a Catalunya. Fins als 6 anys d'existir la Trinca, sí, no va sortir a televisió per res. Però i a qui se li acut dir, som músics, ja ens posem a fer... Tres bojos. Nosaltres teníem el pensament de que la televisió té un problema gravíssim. Sí. En realitat és entreteniment i només l'utilitzen com a noticiari. Mirar de fer les cançons, però al mateix temps volíem fer unes entrevistes i uns gags. Varen fer com gags que no havien fet mai. Es van tancar en el plató ideal, l'estiu, i varen gravar 600 gags. Sobretot, no li parlis d'ocells, que es posa molt nerviós. Va, que és per avui! No t'havia vist mai per aquí. Com te dius, noi? Pere Rossinyol. Nosaltres érem una família asseguda en un sofà, sí, mirant la televisió. Hi havia nosaltres tres i sempre hi havia una nòvia d'Antoni. Sí. Antoni era com punky, duia com una porruca així. Miquel Àngel duia aquella calvici així, un home així, i la mare era més pispireta, no? Oi, que no portes sostens? No em fan cap falta. A mi tampoc no em fan falta i mira, em porto. Tu calla, travesti! Oh. Jo és l'últim que hagués posat de dona. Ah, sí? Tu creus? Sí. Home, Miquel Àngel té barba. Això, la mujer perpetua, ara Eurovisió ha triomfat, però aquella època encara no... encara no es duia. I Antoni, vestit de dona, és un travelo total, eh? O sigui, no té... Bueno, tu Déu-n'hi-do, eh? No, però jo soc més femení, ah, vestit de dona. I aleshores, quan sempre miràvem la tele, féssim el que féssim, hi havia una frase que la tancava. Ui, ui, guaita que fan ara, saps? Si llavors seguíem ja. I ta mare també és un home, i ara t'ho demostraré. Ah! Espero que hagis quedat satisfeta. Guaita que fan ara. Inventem-nos uns sketches, busquem una fórmula que hi pugui haver-hi música, que hi pugui haver-hi també un convidat per entrevistar-lo, vull dir que... Una entrevista que en el que es trenqués La imatge? No la cadena d'imatge, la forma de fer les preguntes, de forma que aquella persona ensenyés una manera de ser i unes facetes que no fossin les de Massec i explico el meu rotllo, allò, suelta el seu rotllo. Pues yo tengo... Home! Bueno, me recordo molt de la Rocío Jurado. Sí. Que us va fotre... Hòsties, hòsties per un tubo. Sí. Això ens va costar bastant. Per què? Perquè li van explicar, li deia, mira, és aquesta cançó és teva, la cantes tu i ens pega. Com us voy a pegar jo a vosotros? No puede ser. No. La cançó deia, bueno, és una d'aquelles cançons, me'n recordo que deia, però una d'aquelles, eres un maldito i un malvado i, sí, i no te mereces el desprecio. Ah. I ella no volia de cap manera. Com us voy a pegar jo? Però es va animar, eh? No esperes que caiga en tu trampa. Lo mío es brindarte un espejo. Verás cómo estoy en lo cierto. ¿Quién te crees tú? ¿Qué te crees tú? Oh, ja hi havíem quedat. Però tan fort. Quan t'enfadis, ah, no, però no veus que tenen tanto tronío i tant de llonces que li foten hòsties com si tronés. No pierdas tu tiempo conmigo. Perdón, se me hizo muy tarde. Se ve que no tienes arreglo. ¿Qué te crees tú? ¿Quién te crees tú? I estava fotent gin tònics i quan va ser l'hora ja... Cap problema. Cap problema, però en sèrio els fotia. Els fot unes hòsties, clavar el peu, bueno, va ser allò... Però va ser molt divertit, va ser molt... Encara el mires i et pixes de riure. Para bastallarme dándote esos aires valiendo tan poco. ¿Quién te crees tú? Siempre presumiendo que te pertenezco, tú te engañas solo. ¿Quién te crees tú? Pobre principiante para ser amante si lo ignoras todo. ¿Quién te crees tú? ¿Quién te crees tú? ¿Quién te crees tú? Para bastallarme dándote esos aires valiendo tan poco. ¿Quién te crees tú? Siempre presumiendo que te pertenezco, tú te engañas solo.
Oh, quins, estic nerviós per dins. Escolta'm, a veure, com ho tenim tot llest, ja? Això em pica, això em pica. Això no és sintètic, això deu ser llana d'ovella. Jo la llana d'ovella no... Escolta'm, però si aquí ets prim mirat, escolta'm, què vols dir? No, si fos una ovella que s'hagués dutxat amb un xampú, un pH neutre encara, sí. Però és que em fa com una al·lèrgia, això. No, no està per moltes punyetes, la gent d'ara. Escolta, has sortit molt finet, tu, escolta. Ai, va, Miquel Àngels, què fèieu? Abans d'actuar, què fèieu per concentrar-vos? Ja, va, teníem un ritual. A veure, va. Antoni, et posava al mig, deia... Ja. Mans. Mans. Llavors... Bueno, dibiri. Eh? Ah, sí, tant. Com és això? Home, perfecte. I això serveix d'alguna cosa? No, és igual. T'entretens, no? Ah, tu t'entretens, a mi no. Va, mira, posa't al mig. No, tu les tens més avall. Sí, vinga, va, som-hi. Els homes sota el melic, sota el melic, que sempre estan per nosaltres. Un embolic, un embolic, i diuen que té la mira. Si fa no fa d'un pamet, però la immensa majoria sempre li falta un trosset. Per fer pipí, si d'aquesta pallaringa tant em voleu presumir, poseu-la en una vitrina, és un poc d'esprit de vi. Ve d'un pam, no ve d'un pam, ueri, si està fresca i eixerida, no ve d'un, no ve d'un pam. Vinga, anem-hi. Vinga. Prem, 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 i mort de gana, mort de gana, mort de gana. Ja me'n recordo. Mort de gana, mort de gana, mort de gana. Els budells em ronquen. Home, primer de tot veig que han passat els anys. Que no hi ha res buit. I per més desgràcia, i per més desgràcia, a casa som dos. Estan verros, La dona no rotlla. El treball l'espanta. No ho poden entendre, ara. Té molta garfanta. Batua la sogra i el... Ja, o sigui, el Miquel Àngel la viu amb un dramatisme, eh? Sembla que estigui a dintre, no? Però, bueno, són especials. Formen part de l'imaginari nostre. Així ara som a casa i n'estem mirant per la tele? Clar, home, aquest programa és gravat i ara l'estem mirant tranquil·lament amb la família.